El grup caní de recerca és una unitat que pertany a la divisió de grups operatius especials dels bombers de la Generalitat de Catalunya. Els serveis que solem actuar sovint són en grans àrees, però també treballem amb esfondraments i allaus. Treballem amb gossos d'arrastre i venteig. Amb el gos d'arrastre necessitem un nou olor de referència, amb el gos de venteig doncs no ens cal. Disposem de dues bases, que són Vic i Lleida, i treballen alternativament. I cada dia tenim 2 guies canins de guàrdia. Tenim la capacitat de, en cas d'emergència, poder ser helitransportats per fer més ràpida l'arribada al servei.